Infraestructures i transports va atorgar l'autorització administrativa a Iberdrola. Segons la legislació, la Generalitat està obligada a fer un nou estudi. I el sòl quedarà desprotegit. I en aplegar les pluges, aquestes serres sense vegetació patirà l'erosió, especialment al Ontinyent, que facin totes les gestions possibles per a parar aquest atemptat contra la serra. I exigim més. Volem, gràcies. ¡Alta tensión! ¡No, no, no! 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 A ver, espera, Alfredo.
Vale, Enrique Sánchez. Aquesta reivindicació exactament què presenta? Per a què esteu així? Estem així avui per a dir-nos a la renovació d'una línia d'alta tensió. Zones del cáncer y todo eso, bueno, enseñan barbaridades. Entonces, pues, está un poco... Som oxigen. Molt bé, com diuen a tu? Jo Carles. Carles què més? Carles Santa. Siguiente. Cuidado que vos denuncien. Es que van a regalar los contratos. Pero porque no. Ahí, ahí.
Serra. Ahí, ahí. Tienes que tocar la barrera o Que deberíamos al cámara de televisión de Canal No puede perjudicar la actividad de la alta tensión. Si no es denúncia, yo no pague denuncias a partir de